A mi la gota que va fer vessar el got va ser el fet de que els nostres peatges tinguessin el risc de que els ampliessin perquè eren rentables i que tinguéssim que compensar les pèrdues dels peatges a Madrid. Volem deixar de pagar i punt, i no hi ha volta enrere. Que el govern faci el que vulgui i que Abertis faci el que vulgui. No tornarem a pagar aquestes autopistes. Resulta que sense saber-ho no hi havia una cobertura legal com per poder-nos penalitzar amb multes de trànsit, així. El que poden fer és reclamar-nos els diners que no hem pagat i para de comptar. Són contractes merament d'adhesió, és a dir, lo toma o lo deja, és a dir, vostè ha de pagar. Filant més prim, si voleu, i tot. El preu, jo exactament sé els preus perquè al final m'ho diuen. No, és a dir, no pagar tothom, sinó que pagui qui passa realment per aquella infraestructura. És a dir, hi ha una cosa que hem de tenir clara. Si ara s'alliberen els peatges de Catalunya, aquella infraestructura s'haurà de continuar pagant. A part que tinguem en compte aquest principi que, segons diuen els documents europeus, cada vegada més haurem d'avançar cap a aquest principi d'usuari pagador. A mi que em vinguin a explicar sopars de duro el dia que ens hagin de plantar cara a Espanya per dir-li que no volem tirar endavant amb ells. Tindrem totes les lleis en contra nostra.